Jo he dit en diverses ocasions que a Girona hem estat durant molt temps pal de paller d'aquest procés i ho continuarem sent. Jo me responsabilitzaré absolutament de tot i jo asseguro que els ciutadans, que els veïns i veïnes de Girona podran votar, perquè és que si no m'avergonyiria, com a demòcrata m'avergonyiria.